Anem a la fira i l'autobuset. Este és l'autobuset, mireu-lo, anem a veure que bonic és l'autobuset. Així estem pujant a l'autobuset. Hola, bon dia. No va contestar perquè suposo que valencià no parla, però bueno. Així estem a l'autobuset. Teniu que tardar menys de 30 segons en trobar a Rafa, perquè Rafa està per ahí pel mig, ¿vale? Comença el joc en 3, 2, 1, ara! I fins així, classes de percussió en Shanghai. Vingueu a les classes si voleu, gratuïtes, així en el banquet de la plaça de la fira. Pa tots, vingueu, au, vingueu. Vingueu. Vingueu així. Vingueu així. Me flipa i ho estic pensant ara en veu alta i ho compartís en la càmera perquè si no se quedarà ahí el pensament. La quantitat de fotos que se fan amb tu de per favor una foto, per favor una foto. Ens sentim estrelles del rock. Pues això és el dia a dia. Les motos i les bicis fan el que els dona la gana i la gent pues, passa com pot pel carrer. Uau! Que així el que estem veient és... En teoria, segons ens han dit, la torre té esta forma imitant una canya de bambú. És la quarta torre més alta del món, les altres tres estan en els Emiratos Àrabes. És la més alta d'Àsia, això sí o sí. Espérate, estic flipant. Mira això. Que les lletres estan ahí en el cristal i van apareguent. Tot això és normal, no, veritat? Mira, com cauen. I just a l'altre costat on estem està la torre, la perla. Quina barbaritat. Mira. Flipant en l'edifici de la torre de Shanghai, davant mateix de la perla de l'Orient, que està ahí. Sí, clar, se veu tot molt menudet, però perquè estem molt alts, però això és enorme. Esto es una barbaridad. Mira aquí la tontería de grallas estas. Ay.
no s'ho podeu imaginar hasta que no ho vegeu. Estar així baix, mirant allò d'allà dalt, és com, uau. A veure com és la tenda d'Apple de Shanghai. I d'Apple a Disney. Jo crec que si n'hi ha dos tendes en el món que més m'agraden són estes dos. I així les tenim. Aquí estem als peus de la Perla, que està així. En cámara se ve un molt més lluny de lo que està. Està davant de mi, vamos, l'estic tocant quasi. Acabem d'arribar a un punt, ja quasi a l'eixida, en el que vaig a flipar. Mireu, eixa és la paret, la vista a la fora, però és que el piso és transparent, ¿vale? Això és transparent. Mireu, com estic fent-ho. Ai. Toma, mira. Ai, no puc mirar avall. Mira la càmera, perquè si mira avall ja no puc. Vaya tela, estic agafant de la barandilla. Els karaokes triomfen en el sector asiàtic, no tan sols en Japó, sinó que en Xina. Darrere de mi podem comprovar com la gent se divertís cantant cançons en cabines de karaoke i la veritat és que no tinc ni idea de quines cançons s'estan cantant, però així estan, les cabines. Tu pràcticament pots obrir la porta de la cabina, entrar a la cabina i dins de la cabina te trobes els micros, els auriculars per a sentir i la pantalla on t'apareixen les cançons. Això està sonoritzat, que te cagues, y amb unes cortines para que ningú te veja. I tu agafes el micro d'esta forma i fas oh, la la la, la la la.